Benvolguts, un any més ens plau retrobar-vos a Can Balaguer per celebrar la literatura i reivindicar-la enèrgicament com un dels grans motors de les nostres vides. Literanit arriba a la seva 7a edició, una fita important per una iniciativa que va arrencar l'any 2019, pocs mesos abans de la pandèmia. Llavors, Literanit era una petita celebració que tenia lloc als carrers de Palma i que a poc s'ha estès cap a altres zones. Primer a la part forana, després Menorca, les Pitiüses, més tard Catalunya i València. 7 anys després, Literanit és un festival que plega més d'una 50ena d'activitats repartides per tots els territoris de parla catalana, incloent l'Alguer i Andorra. Culminam així l'aspiració d'aquesta iniciativa, superar la insularitat amb una programació inclusiva i transversal que acull presentacions de llibres, xerrades, jornades professionals, recitals, concerts, contacontes, taules rodones o mostres bibliotecàries. Literanit és, per tant, una festa oberta a tothom sense distincions. Per ventura ja sabeu que Literanit cada any té un fil conductor diferent, un leitmotiv que vertebra la celebració i les seves diferents activitats. Enguany, la temàtica escollida ens parla d'illes, centres i perifèries. Una idea adreçada a fomentar el diàleg entre cultures, fer visibles les singularitats literàries dels territoris illencs i reflexionar sobre els imaginaris que generen les illes de tota mena i condició. Siau benvinguts, idò, a la gran ballada del festival. La primera intervenció serà a càrrec d'Antoni Mir Fullana, president honorari de la nova editorial Moll i membre fundador de la institució Francesc de Borja Moll, entitat encarregada d'impulsar Literanit. Moltes gràcies. Bon vespre a tothom. Literanit, illes, centres o perifèries. Jo crec que les illes han de ser de cada vegada més centre i mos ho hem de creure, amb orgull de ser-ho. Literanit va néixer per una raó molt senzilla. La institució Francesc de Borja Moll havia nascut, havíem posat dobbers, els socis fundadors, per comprar tots els actius d'una editorial tan important com l'editorial Moll. Amb aquella compra, amb aquella adquisició d'un segell literari editorial tan important, hi venien també els drets sobre el diccionari català-valencià-balear. Teníem una editorial, feim llibres, continuam 80 anys de trajectòria, que ja varen ser 90 l'any passat, i teníem un diccionari. Com no podríem promoure la lectura? I d'aquí va sortir l'idea d'un festival que s'inspirés de qualque manera en altres iniciatives de tant d'èxit com les nits de l'art o les nits dels museus. Però no diria tota la veritat si no digués que havíem estudiat els plans de lectura de la Generalitat de Catalunya de fa uns anys i allà hi vàrem trobar una idea que era una nit de la lectura arreu del Principat, que per cert està pendent de realització. Sabem també de bona mà que era una iniciativa de la xarxa de biblioteques, lògic, perquè les biblioteques tenen una plèiade de dinamitzadors i de persones que s'estimen els llibres que tenen un valor impagable. D'aquella idea d'una nit de la lectura, més el camí obert per les nits de l'art, nits dels museus i altres, ens varen dur a conèixer les Nuits de la Lecture, que se fa a París i a tot França, i la Noche de los Libros de Madrid. Totes aquestes iniciatives comparteixen el mateix esperit: promoure l'amor pels llibres, promoure la passió per la lectura. Literanit congria l'esforç de moltes llibreries, biblioteques, institucions, iniciatives privades,
tant de bo ho puguem mantenir tot l'any. Acabaré per donar dues notícies. La primera és que ja sabeu que el Diccionari Català-Valencià-Balear, aquell que en Josep Pla recomanava llegir una mica cada dia com si fos una novel·la, de riquesa i informació meravellosa que podem treballar en cada entrada, el diccionari avui s'hi pot accedir gratuïtament a través de la web de l'Institut d'Estudis Catalans per un acord amb la institució MOI. Però cap a final d'any, i gràcies a uns acords amb el Consell de Mallorca i el govern de les Illes Balears, se podrà fer el que se diu cerca avançada. És a dir, ara per mirar els refranys del diccionari has d'anar paraula per paraula. I a partir de desembre, en les lletres que puguem anar publicant o posant a disposició del públic, clicaràs refrany i tindràs tots els refranys del diccionari. Crec que és una notícia importantíssima i espero que sigui una realitat d'aquí a desembre. La segona, més que notícia, iniciativa, és que ens agradaria potenciar a partir de l'any que ve, cada dia 2 d'abril, potenciar a les Balears, a Mallorca, el Dia Mundial del Llibre Infantil i Juvenil. Per què? Perquè ens ho jugam tot amb els infants. Perquè és la clau del futur de la nostra identitat, de la llengua, de la cultura i dels valors humans més profuns. El 2 d'abril és el dia que va néixer Hans Christian Andersen i des de 1967, una feta a la llarga del desastre de la Segona Guerra Mundial, se va crear aquesta iniciativa que avui se celebra en els 5 continents. Tant de bo, aquest 2 d'abril, una iniciativa estil Literanit, com més àmplia millor, com més participativa millor, tingui lloc a les Illes Balears. Gràcies per ser aquí. Esperam la música i el pregó i el manifest per la lectura amb aquestes personalitats tan importants que tenim avui i passau-ho bé.